funciona. En primer lloc, felicitar-vos i felicitar-nos perquè allò que ja insinuava una mica el secretari general de tema treball col·laboratiu, em penso que nosaltres ja portem tot aquest recorregut de 3 anys discutint-nos, buscant la manera de vehicular-ho, com fer la presentació, quines eines fem servir, quines no, com encaixem la peça de la Catalunya amb una cosa més estàtica que és la intranet. Bueno, ja fa temps, no?, que ens reunim, que anem treballant amb tot això. La meva presentació el que volia és una mica fer-vos reflexionar sobre les diferents maneres de comunicar que tenim a l'organització. La comunicació té un paper fonamental en el desenvolupament de qualsevol interacció humana. I la comunicació corporativa, que és del que es tracta bàsicament en aquest cas, és el conjunt de missatges que una organització projecta a un públic determinat, amb la finalitat de donar a conèixer doncs, la seva missió, els serveis que presta, aconseguir l'empatia entre les dues parts que s'estan relacionant. Però d'altra banda, la comunicació interna és un element clau per a l'organització i fa que les persones que hi treballin se sentin compromeses, que s'identifiquin amb l'organització si, com és el cas, hi ha un vincle, hi ha una participació en el que es comunica. Actualment, qualsevol gestió de les comunicacions ha de tenir en compte els canvis que han tingut els darrers anys a la societat i a l'organització. Un dels aspectes més rellevants de la comunicació en l'organització doncs, és la imatge corporativa, que permet identificar ràpidament l'organització i que és el suport de missatges i de significació. La identitat corporativa, que com sabeu està establerta en el que comentava l'Enric abans, que és el programa d'identificació visual, es refereix precisament, es dissenya per ser atractiva al públic, per transmetre uns valors determinats i per transmetre també una determinada percepció de l'organització. A la Generalitat, com us deia, disposem d'una imatge corporativa específica. Tornem, però, a la comunicació corporativa. La comunicació corporativa es compon de molts elements i fa referència tant a la comunicació interna, que és el cas que estem tractant, com a la comunicació externa, que és molt més complexa, perquè quan ens adrecem a una uniformitat de gent no sabem exactament qui són els nostres destinataris, mentre que la comunicació interna sí que sabem a qui ens estem adreçant. La comunicació doncs ha de ser dinàmica, ha de ser planificada, hem de tenir en compte en quin moment i com comuniquem, ha de ser concreta, hi ha d'haver una eina de direcció d'aquesta comunicació i a més hem de rebre retroalimentació, que és el que us estem proposant ara. A la comunicació corporativa hi ha una fórmula, que és la fórmula de les 5 W, que s'ha de tenir molt en compte quan fem una notícia, quan fem una comunicació, que són bueno, les 5 W, que les dic en català, és qui, què, on, quan i per què, i a més com. Tot això ho hem de tenir en compte a l'hora de redactar el missatge que haguem de comunicar. La comunicació interna, com dèiem, és la interrelació entre el personal de la institució que es materialitza en diferents canals i diferents entorns. Ens trobem que bàsicament hi ha 5 tipus de comunicació interna. La formal, que és una comunicació referida a aspectes laborals que generalment s'articula a través de l'escriptura. La informal, que és aquell tipus de comunicació que malgrat que es refereix a aspectes laborals no utilitza canals oficials, sinó que és aquella conversa que mantenim a la màquina del cafè o quan sortim a fumar fora de l'edifici i sol ser molt més ràpida que una comunicació formal. La vertical, que genera les àrees directives de l'organització i va cap avall pels canals oficials, però en una comunicació corporativa òptima hauria d'existir aquesta comunicació que esteu fent ara vosaltres, que és la comunicació vertical ascendent, que tothom participi i pugi en aquests editors, en aquests administradors que s'encarreguin d'articular la comunicació a través de l'espai de l'Aplec, doncs que els arribi aquesta informació. I finalment hi ha els rumors. Els rumors és una comunicació informal que tots coneixem, que recorre a la institució sense respectar cap mena de canal, potser per correu electrònic, potser també a la màquina del cafè, i qui no ha sentit rumors de si ens traslladaran a un edifici, ens abaixaran el sou, ens apujaran el sou,
però sovint es difonen informacions que són errònies i que tenen poc contrast amb la realitat. A l'organització a què pertanyem, per a la qual treballem i que és la que ens paga a final de mes, s'utilitzen tots aquests tipus de comunicació interna. Ens informen a través de circulars, ens informen a través de la intranet, ens informen a través de comunicats interns, ens informen a través de plataformes de treball col·laboratiu i, per descomptat, com deia abans el dels rumors, ens informa també Ràdio Macuto. Però també s'utilitzen canals de comunicació externa per explicar els serveis que prestem, els procediments que pot fer un ciutadà davant de l'administració i ara també, com deia el secretari, per complir totes les obligacions que ens estableix la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. Al mateix temps, també ens relacionem amb el ciutadà que ens pot plantejar qualsevol consulta a qualsevol hora del dia, qualsevol dia de la setmana i qualsevol dia de l'any. No? Tenim una bústia de consultes, queixes i suggeriments on ens poden adreçar totes les peticions que vulguin. Com veieu, la comunicació corporativa és un entramat complex de missatges que van d'un emissor a molts receptors i tots aquests receptors, evidentment, poden respondre, replicar, preguntar o comentar a través de qualsevol canal. La nostra organització, el Departament de Justícia, es relaciona amb els seus empleats i al mateix torn els empleats es relacionen entre ells, però també es relaciona amb la ciutadania i els professionals, com ja han comentat. Arribem a Tarragona. Arribem a Tarragona. Entre tots, diverses persones que som aquí presents, hem anat abocant-hi els continguts que volíem reflectir a la intranet, perquè els necessitem, perquè ens interessen, perquè els hem d'utilitzar, perquè els volem compartir. La comunicació del projecte PLEC, com dèiem, no ha anat de dalt a baix, sinó que ha estat al cor d'una comunitat de pràctica, les persones que ja s'han nomenat diverses vegades, un grup d'entusiastes que han anat a la recerca de la informació necessària de totes les unitats dels serveis territorials i a poc l'han anat abocant en aquest espai. Des del 2012 hem fet plegats un camí, hem fet moltes passes, hem trobat obstacles, en forma de debats per fer millor el producte, hem fet aflorar els continguts necessaris que ens calien per iniciar aquesta comunicació i amb el Salvador Miquel i el Jordi Burcet ens hem anat reunint periòdicament durant tot aquest temps per centrar aquesta temàtica dels continguts, què volíem comunicar exactament. Volíem que la solució que trobéssim fos una cosa que nosaltres en diem local, és a dir, que reflectís els aspectes més específics dels serveis territorials de Tarragona, però inclogués també l'univers de l'organització, del Departament de Justícia, de la Generalitat de Catalunya i de la societat on vivim. El darrer any hem treballat més intensament, ja que teníem una reunió, penso que era cada 15 dies, tant amb el Jordi Burcet com amb l'Enric Travesset, el Dani Covas de l'àrea TIC, amb la Carme Iriondo del servei, que també és aquí. I finalment, doncs, entre tots, hem fet possible aquest projecte. Com presentar els continguts, com endreçar-los, com desenvolupar les aplicacions necessàries amb eines que ja teníem i, per tant, sense cap cost afegit, que és una dada important i que va tenir molta rellevància quan es va presentar davant del Consell de Direcció, quines imatges hauríem d'utilitzar, com fer que la pàgina principal sigui més atractiva tenint en compte aquest espai i que contingui tot allò que necessitem. I bé, a poc hem anat farcint de continguts i de coneixement a través de la informació que ens heu donat les diferents àrees dels serveis territorials, hem anat endreçant la informació i hem arribat al punt on som, que és la presentació d'aquest producte. I acabo.